yo yo Sats, això és Adala presentant Clima en directe 2022. Adala sense pressa. Com dir-t'ho? Tothom mira endavant, ningú mira endarrere. El primer no veu ningú i té tot un món a l'esquena. És la cursa social, tu no et quedis enrere. No prenguis mal, que aquí ningú t'espera. Volen ser el primer, tothom se sent segon. Somien al diner, no se'ns passa la son. Jo no vull ser el primer, vull ser part d'un món on saber qui ser, poder ser qui som. Tothom corre, tothom amb pressa mentre batallem la sorra. Llotja vell que per dins els fa córrer. Tothom amb pressa mentre va caient la sorra. Oh, oh, la sorra. Oh. És avi seva. Va caient la sorra d'un rellotge vell que per dins els fa córrer. Tothom amb pressa mentre va caient la sorra. Oh, oh, la sorra. Oh. Deixa'm explicar-te com és el món, Torres. Un planeta ple de ciència i cultura, on s'ha inventat l'agricultura i l'escriptura, però que ha oblidat la pròpia cura, passa set en l'abundància. La pressa i l'ànsia és qui governa la ignorància, condemnant la infància, la vacància, l'elegància, l'arrogància, convertint la tolerància en vigilància. Jau, per tirar endavant no cal deixar el guant rere, per poder ser algú no s'ha de fer una carrera. Si oblides la tardor no busquis primavera, pregunta't a dins teu quin és l'eix de la terra. Corre, tothom amb pressa mentre va caient la sorra d'un rellotge vell que per dins els fa córrer. Tothom amb pressa mentre va caient la sorra. Oh.